Malgrat que és veritat que gràcies a la lluita i al compromís de moltíssima gent dels col·lectius LGTBI en les darreres dècades s'han conquerit drets i llibertats formals, però encara estem molt lluny de la normalització de la diversitat, que en realitat és l'única normalitat entre els éssers humans. No? Tots i totes som afortunadament diversos i diverses. Per combatre tot això sempre ho hem dit que la clau és la prevenció, és el canvi cultural, el canvi de valors, i per això l'escola i l'àmbit educatiu són absolutament claus. No? Dins d'aquests 5 curtmetratges, doncs n'hi ha, òbviament, diferents estils i sensibilitats, diferents temàtiques, però també diferents públics, per aconseguir empatitzar, per aconseguir doncs, portar els infants i els adolescents a la reflexió sobre el perquè de la discriminació i anar doncs, des de les aules treballant doncs, a construir persones, no? A construir des de la petita infància una ciutadania responsable que lluita contra les discriminacions i que respecta la diversitat i la celebra.